Hola, em dic Didac i m'he llegit aquest llibre que es diu Sardina de l'Espacio. Hi ha 1, 2, 3 i 4. Llavors, els bons són un tiet, un nen i una nena. I els dolents són el Supermusculman i el Doctor Croc. I els dolents van fent coses malfetes que no s'han de fer, com per exemple comprar un restaurant, ells són els cuiners i fer menjar enverinat i amb caca. I llavors van venir allà els bons, a aquell restaurant, van olorar el menjar i llavors van sospitar una mica, van entrar a la cuina i els van pillar. I llavors després, amb ells dolents, els van posar a la presó, per sempre. I aquest és el resum del Sardina de l'Espacio. A mi m'ha agradat perquè són d'aventures xules i és fàcil de llegir, la lletra és clara i m'ha agradat molt.